Doncs el projecte Melissa el que fa és desenvolupar un sistema de suport de vida a l'espai. Bàsicament intenta recrear un cicle ecològic, però amb unes condicions evidentment molt més adverses que la Terra, i subministrar les 3 funcions bàsiques per donar suport de vida a un humà en un planeta, en un ambient hostil. Bàsicament, menjar, beure i respirar. A més, ho intenta fer d'una forma que sigui el més sostenible possible. Vol dir, sense tenir que fer aportacions des de la Terra. I per poder-ho fer, aleshores el que fa també és utilitzar tots els residus de la tripulació per acabar-los reciclant amb material que pugui ser comestible, fent la fotosíntesi amb plantes per poder regenerar l'oxigen i també amb sistemes de recuperació de l'aigua. El projecte és un projecte que ha desenvolupat un consorci europeu, el lidera l'Agència Europea de l'Espai. Som un conjunt de 15 laboratoris a tota Europa i de fet també un al Canadà, i cadascun té una determinada especialització, i en el cas concret del que està aquí a Barcelona, a la Universitat Autònoma de Barcelona, tenim el que s'anomena la planta pilot de demostració, que bàsicament la pregunta que intenta contestar aquesta planta pilot és aquest concepte de cicle ecològic tancat, format per compartiments que després treballen entre ells de forma coordinada, controlada, és possible? Fins a quin punt d'autosuficiència aquest sistema pot tenir? És robust? El podem fer funcionar durant anys sencers sense que s'aturi i que vagi contínuament donant totes les funcions que l'hem dissenyat, i això és el que fa bàsicament aquesta planta pilot, en col·laboració evidentment amb tots els diferents membres del consorci. Doncs el projecte bàsicament el que fa és identificar i inspirar-se en les principals funcions que té un sistema ecològic a la Terra, i després porta aquestes funcions biològiques amb compartiments que treballen d'una forma independent i sobretot de forma molt monitoritzada i controlada. Uns compartiments fan el tractament dels residus, uns altres fan bioprocessat intermedi, com per exemple la nitrificació, altres són bioreactors, fotobioreactors, on es fa la fotosíntesi. Tenim també compartiments de plantes, on també es fa la fotosíntesi i es genera material comestible, i aleshores la filosofia és que cadascun d'ells treballa independentment, és un compartiment que cada funció està col·locada independent, no com un sistema terrestre on totes les funcions normalment estan barrejades, i nosaltres després els connectem els uns amb els altres per acabar construint com un cicle ecològic tancat, diguem-ne regeneratiu, que és el que acaba combinant totes aquestes 4 funcions que comentava. L'objectiu fonamental de Melissa és desenvolupar tots aquests sistemes per bases planetàries, i això podria ser una base, diguem-ne, també sobre la Lluna o idealment sobre Mart, en els que els humans puguin residir durant períodes llargs en aquestes bases i aquesta tecnologia, associada evidentment amb altres tecnologies, els hi pugui donar el suport de vida necessari per poder estar durant llargs períodes sobre el planeta. Evidentment aquest és un objectiu que és a llarg termini. De fet, cal dir que Melissa ja es va concebre i va començar a treballar-se fa 30 anys enrere. Tots els projectes en espai són de llarga duració, i el que sí és molt important és que al llarg d'aquest recorregut que estem fent anem identificant aspectes de la recerca de tot el consorci Melissa que són útils per poder-les aplicar a la Terra. De fet, ara
a la Terra es parla molt de sistemes circulars i d'economia circular, i el Melissa com a tal és un sistema circular per naturalesa. I això fa que ara ja hi ha una sèrie d'aplicacions que el Consorci està fent a nivell terrestre. Sistemes de microalgues optimitzats per obtenir tant energia com captació de CO2, com productes, edificis que s'intenta que siguin neutres amb CO2, en el sentit que tinguin, diguem-ne, parets en què es cultiva microalgues o plantes, en el que s'utilitzen els residus, per exemple, l'orina de les persones dels lavabos, per entendre'ns, per nitrificar-les i fer-les servir com a fertilitzant de les plantes. Bàsicament, serien edificis que també tenen un component no solament tecnològic sinó educatiu molt important de cara a el que és l'adaptació al canvi climàtic, la sostenibilitat a la Terra, i també que, a més, en zones en les que els recursos són limitats, zones aïllades, zones que tenen diguem-ne, poca vegetació, etc., ens permet precisament aquest tipus d'autosostenibilitat. De fet, per mencionar-ne una altra, la base que hi ha a l'Antàrtida, que es diu Concòrdia, el sistema de recuperació d'aigua és tecnologia que es va desenvolupar per Melissa. Hi ha plantes de nitrificació que utilitzen el sistema de nitrificació que es va desenvolupar en el Consorci, i hi ha una voluntat contínua d'anar transportant, per entendre'ns, d'anar traslladant els resultats del projecte a solucions dels problemes que també tenim a la Terra.